Nexes és el viver d'empreses de Forallac. És un espai on els emprenedors poden entrar aquí i començar la seva activitat, sobretot els primers anys, que són els més complicats de la seva vida empresarial. Nexes és, de fet, el viver d'empreses més gran de la província de Girona, i una mica el fet diferencial nostre és que disposem de diverses modalitats. Tenim des de despatxos de diferents mides, tenim un espai de coworking, i tenim 8 naus de 80 metres quadrats, tenim un co-space, que és un espai compartit de magatzem. Tenim diferents modalitats que s'adapten a les diferents necessitats dels emprenedors.